En la Costera, més d'un centenar de dones es dediquen a l'agricultura, centrades especialment en la producció ecològica de cítrics i hortalisses. La seva incorporació és, per tant, un fet, però des de la delegació comarcal d'Aba-Saja aposten perquè el seu paper i la seva integració siga total. Ahir, coincidint amb el Dia Internacional de la Dona Rural, una trentena de dones es donaren cita en la seu de la comunitat de regants en Xàtiva per assistir a una de les jornades comarcals organitzada per l'Associació Valenciana d'Agricultors. Perquè al cap i al fi de la terra és tot i volíem que la dona s'introduïsca totalment, s'involucre, s'integre i que tinga aquesta satisfacció per saber cuidar la terra a través d'una explotació que siga més o menys rentable i que pugui tindre una continuïtat i així poder viure de la terra també. Des de l'any 1995, que celebra el Dia de la Dona Rural, continuem en la dinàmica que estem fent enguany d'anar per les comarques de la província de València fent xarles i xarles informatives i formatives per a les dones del mig rural. Avui ens ha tocat la Costera, estem a Xàtiva i espero que avui sigui un dia per a celebrar i per a treballar. Tenim que pensar que un mig rural sense dones no existeix i ja no sols sense dones, que seguim les que donem vida als pobles, sinó que sense gent jove i sense economia en el mig rural, les dones tenen molta tasca, molta tarea i un paper molt important per a treballar per totes nosaltres. Molt positiva, sobretot en quant al tema de la dona, del seu empoderament i les seves ferramentes per a que vagi trencant barreres i vagi arribant on pot arribar. És la millor manera de donar-li totes les ferramentes per a que pugui arribar a tindre el mateix nivell que poden tenir els seus companys. La mujer tiene que ocupar un papel protagonista y estamos intentando fomentar toda esta situación en torno a estas conferencias y estas charlas para aproximarnos al asociado y sobre todo que puedan compartir con nosotros sus inquietudes y de esta manera ofrecer el abrigo de la asociación que siempre está a disposición de todo asociado. La jornada va incloure la ponència El paper de la dona agricultora al segle XXI, tot el que dec saber per a gestionar la meva explotació, a càrrec de l'advocat Lluís Carbonell, on tractaria aspectes molt concrets de tipus fiscal. Vamos a tratar aspectos fiscales en relación con el impuesto de sucesiones y el impuesto de donaciones. Sobre todo vamos a hacer especial hincapié en las bonificaciones fiscales que existen en estas materias. Luego, a continuación, en una segunda parte de la ponencia, vamos a tratar los contratos agrarios y toda la problemática que están planteando y las fórmulas de gestionar los impagos que en ocasiones se producen y, sobre todo, informar al asociado de las cláusulas que tienen que tener en cuenta a la hora de celebrar estos contratos de compra-venta. Una jornada onAba-Saja va donar les ferramentes necessàries perquè la dona tinga més presència al sector agrícola.